Buscant en Nessi, capítol número 25. Això és Buscant en Nessi, el podcast on parlem d'Escòcia, dels seus paisatges, els seus costums i tradicions i de la seva gent. Un podcast que fem a distància, entre dues ciutats, a Inverness, a les Highlands escoceses, i en Santi Geriot, i a Barcelona, qui et parla, Pere Andreu Geriot. Santi, bon dia i bona hora. Hola, bon dia, Pere Andreu. Avui arribem al capítol 25, és una xifra rodona, i avui la cosa va de castells. N'hi ha tants de castells a Escòcia que em sembla que en un capítol no farem, oi? No, més aviat diria que com a mínim dos. Escòcia és famosa mundialment pels seus castells, i no només perquè es conserven en molt bon estat, alguns d'ells, sinó també pels paisatges que trobem al voltant de cadascun d'ells. De fet, és una terra de castells, n'hi ha moltíssims, no? Sí, aviam, es tenen comptabilitzats uns 2.000 que han existit, malgrat que n'hi ha molts que només tenim referències històriques, perquè malauradament han desaparegut. I, de fet, és un dels atractius turístics també del país. Molta gent va a Escòcia per visitar-hi castells. Molts. És l'atractiu, un dels principals atractius d'Escòcia. Com diem, hi ha molts castells. Per exemple, a l'àrea d'Aberdeenshire hi ha més de 260 castells. Entre castells, cases senyorials i runes. Vull dir, és conegut aquesta àrea com la terra escocesa dels castells. I fins i tot hi ha una ruta que es diu Scotland Castle Trail per visitar els 19 castells més emblemàtics. Per tant, allà on es concentren més castells seria l'entorn de la ciutat d'Aberdeen. Aberdeenshire és la regió d'Aberdeen, no? El comtat d'Aberdeen. Sí, Shire vol dir comarca, no? Com si diguéssim. Llavors, la combinació arquitectònica dels castells amb l'estil baronial escocès del segle XIX, que diguem-ne, salvant les distàncies, l'estil baronial seria com la casa pairal, saps, de Catalunya? Salvant les distàncies. De fet, he dit 2.000, no, s'han arribat fins a 3.000 castells. De fet, es diu que hi havia un castell cada 100 milles quadrades. Ara has tret el tema de les milles. Es van acumulant els temes per comentar, però n'hi ha un que jo sé que a tu et fa una mica de mandra, però penso que també podria ser interessant, i és que allà no parleu en quilòmetres quadrats, sinó en milles quadrades. Sí, sí. Milles que, bé, si et dic 100 milles quadrades, venen a ser uns 150 quilòmetres quadrats. Una milla és 1,4 quilòmetres, diguéssim, 1,360 o alguna cosa així. Recordo que quan alguna vegada has parlat de museus, deies que eren de franc, són gratuïts. Pel que fa als castells, s'han de pagar les visites? Sí, de fet els museus, la gran majoria, de museu d'art, museu d'història, són gratuïts. Potser el museu de ciència i els museus privats potser sí que tens que pagar alguna quota. El que fa als castells, hi ha com dos grans empreses que s'hi dediquen amb aquest negoci, que un es diu Historic Scotland i l'altre es diu el National Trust Scotland. Quan dius empreses, vols dir que gestionen els castells? Efectivament, sí. Gestionen els castells i llavors, clar, tu pagues una quota anual, com una mena de carnet, de soci, i llavors tens dret a l'any que pagues el carnet, doncs anar a qualsevol castell en què ells estiguin involucrats. Per exemple, t'explico. Nosaltres, la Kat i els nens, i jo, estàvem, perquè ens hem donat de baixa, òbviament, amb el tema del Covid, no podem anar enlloc, però estàvem al National Trust Scotland. Llavors, amb aquest carnet podíem anar a una pila de llocs, però, per exemple, no podíem anar al castell d'Edimburg, que és un dels castells més importants. Per què? Doncs perquè estava al Historic Scotland. Llavors, clar, o pagues els dos, o pagues un dels dos, llavors pots anar. Però vull dir, és que nosaltres, per exemple, ens portàvem una revista trimestral i teníem el carnet i, vull dir, és que no vam fer ni un 10% del que pots veure. Vull dir, és una borrada.
Ara fa un moment parlaves del castell d'Edimburg com el més important. Realment és així? És el més conegut, el més popular? Sí, i de fet podem començar a la nostra particular ruta dels castells parlant del castell d'Edimburg, que per cert vostè hi va anar fa uns quants anys. Vols dir? Sí, tu amb l'Anna, el dia que veu anar a Edimburg. El que passa que no veu entrar a dins. Ah, amigo. Perquè era car. No vam entrar a dins, ens vam quedar a dalt de tot, que hi havia unes vistes impressionants, però clar, jo pensava, entre que teníem molt poc temps, teníem un matí, i era car l'entrada, i sobretot la informació que et trobaries a dins era més aviat de la Segona Guerra Mundial que d'una altra cosa, doncs vaig pensar que no, que no valia la pena. En tot cas, està situat en una mena de turó, seria com Montjuïc, no? D'alguna manera? És un lloc així com més elevat? Sí, de fet està construït sobre un volcà extingit. Hi ha referències de que el lloc va estar ocupat l'any 900 abans de Crist. Però les primeres dates del castell, com a castell dit, no és fins al regnat de David I al segle XII. Llavors, és important perquè bé, va ser la residència reial fins a la unió de les dues corones, la corona d'Anglaterra i la corona d'Escòcia, l'any 1603. És la fortalesa més important del regne d'Escòcia i com a tal el castell ha estat involucrat en molts conflictes. Vull dir que anava passant de banda i banda. Ara els anglesos el conquistaven i s'hi quedaven doncs, uns anys fins que els escocesos el reclamaven una altra vegada i se'l quedaven i així a través dels segles. On potser és més conegut o es pot veure el castell és una vegada a l'any a les festes d'Edimburg. Com a cloenda es fa el Military Tattoo, que és una desfilada militar on està el replà del castell i es veu el castell de fons amb els focs d'artifici i la desfilada militar. Això és a l'estiu, amb el festival d'Edimburg, eh? Sí, normalment és de la segona a la quarta setmana d'agost, entre el 6 i el 7 fins al 23-24. Ara que parles del castell d'Edimburg, hi ha una sèrie que es pot veure a Netflix que tracta precisament d'això, dels castells britànics, no només els castells escocesos, sinó els castells del Regne Unit. I el primer capítol precisament tracta de la història del castell d'Edimburg i està prou bé, no, Santi? Tu també l'has vist, aquest capítol. Sí, de fet he vist tota la sèrie i és xulíssima, està molt bé. I a més, fan una bona ambientació amb temps del que va passar, amb la història del castell en si. Sí, és molt entretingut. Us deixarem l'enllaç a aquest capítol que tracta del castell d'Edimburg a les notes d'aquest episodi. Bé, ja en tenim un, aquest castell d'Edimburg, que tu tampoc deus haver entrat, no?, pel que veig. Sí que he entrat. De fet, vaig entrar i vaig veure tot la parafernàlia de la Segona Guerra Mundial, potser vaig entrar, que portava jo, em portava res, mesos a Escòcia. Típica escapada d'excursió a Edimburg. I em vaig quedar una mica decepcionat, perquè, clar, m'esperava més història medieval, que sí que n'hi havia, però tranquil·lament et podria dir que un 80% era de la Primera i Segona Guerra Mundial. Ja et dic jo que si ho arribo a saber no hagués entrat, m'hagués quedat a les afores. Però fora sí que es pot caminar i es pot passejar pel castell, eh? Sí, sí, es pot caminar per fora. Bé, deixem el castell d'Edimburg i anem a un castell que em sembla que tens més a prop, no? Sí, anem al castell d'Urquhart, que està a Drumadrockich, a les Highlands. El nom del castell em recorda molt a Tolkien i al seu Senyors dels Anells, el Urquhart, no? No et recorda una mica? No ho tinc molt present, però si tu dius, jo m'ho crec. Com els orcs. Això sí que em sona més. Els orcs de Urquhart. Bé, doncs, aquest és un castell, de fet no és un castell ja, perquè ara només hi ha runes, però va ser un castell que es va construir a partir d'una fortalesa de principis de l'edat mitjana,
al segle entre 13 i 14, llavors va fer un paper molt important a les guerres d'independència, als segles posteriors, perquè era un lloc bastant estratègic entre els jacobites i les forces unionistes o les forces reialistes. Fins que a finals del segle XVII els jacobits els van fotre fora i llavors els que hi havien el van destruir per no el poguessin conquerir més. I a partir de llavors ja no el van remodelar i ja el van deixar tal qual. Llavors és una pena perquè el lloc és preciós. El castell, si tu vas i el visites, tens la sensació de que va ser un lloc important, un castell important, però, clar, queden runes. Com a curiositat, puc dir que l'aparcament és molt petit, de fet, és un caos, i moltes vegades jo aquest castell he anat, perquè m'agrada, de més, i he anat unes quantes vegades, i et podria dir que la meitat d'elles no ha calgut ni baixar del cotxe perquè no hi havia lloc per aparcar. Clar, està el llac Ness, és un castell així emblemàtic i té un aparcament que et diria jo de 100 cotxes com a màxim. Clar, allà venen autocars, venen bé de tot. Llavors no entenc com no fan un aparcament una mica més ampli. Per tant, si vas amb el cotxe i no pots aparcar, te'n tornes. No pots deixar el cotxe en qualsevol banda. No, perquè a més vas per una carretera comarcal que no té ni per aparcar i tens alguns llocs on pots parar per veure les vistes al llac Ness, però són això, són miradors. Llavors, o vens ben d'hora, com deia aquell, o no cal que hi vagis. Escolta'm, dius que es veuen vistes molt bones del llac Ness, ves que no vagin a buscar la Nessie des d'aquest castell, no? Home, de fet, és un lloc bastant estratègic per poder veure la Nessie. Gairebé està al vell mig del llac. Vull dir, pots veure a banda i banda. Si algú l'ha vista, potser l'ha vist des del castell. És possible. I en aquest cas, com que deies que estava en ruïna, no deu fer falta pagar res, no? O sí? No, sí, tant que hi pagues. Ah, sí? Sí. I pagues perquè, aviam, estan runes, però es pot identificar, aviam, no són dos parets que hi ha, m'entens? Pots identificar, donar el típic llibret amb l'audible, llavors, segons vas caminant, doncs vas parant a punts i et diuen, doncs mira, aquí era on estava el hall, que era l'entrada, aquí era on dormien el rei i la reina, aquí era on estaven els vassalls, i llavors et fas una idea. Malgrat estigui amb runes, tens que pagar, sí. Fem una altra? Doncs seguim pel castell de Stirling, que aquest és un dels més grans, també, i més importants d'Escòcia. Aquest és molt, molt maco de veure, perquè està envoltat per tres costats que estan escarpats, una mena de penya-segats, i per l'altre costat està travessat per el riu Forth. Llavors, clar, aquesta és la típica estampa que dius, hòstia, aquest és un castell que és difícil d'assetjar. I malgrat sigui difícil, doncs ha sobreviscut com a mínim a 8 setges. I llavors aquest castell és conegut perquè diversos reis i reines han estat coronats a aquest castell. I aquí incloc a la Mary Queen of the Scots, que és la reina per excel·lència dels escocesos. Que algun dia anem de parlar, em sembla, de la Mary. La Mary, sí, i d'uns quants, però clar, això dona per tot un capítol. Sí? Capítol Reis. Capítol Reis i Reina, sí. Bé. Bé, la majoria d'edificis s'ha anat eixamplant el castell en si, degut a remodelacions que se n'han fet a mesura que anaven passant els segles, però diguem que els edificis importants o imponents que podes veure daten sobre els segles XVI i XVII. Bé, en portem tres de castells. Ara on ens portes, Santi? Doncs ara us porto al castell de Ravenscraig, que està a Kirkcaldy, a Fife, que està entre Dundee i Edimburg. Aquest nom del castell em sona més al Harry Potter. Ah? No et sona el... Si tu dius, jo m'ho crec. Ravenscraig, no? Sí, no et sona el Harry Potter, la casa del Ravenscraig.
que de fet, no sé si te'n recordes tu, del Harry Potter, que el Harry Potter estava dins d'una de les cases. Estava la casa del Slytherins, que aquests em sembla que eren els dolents. O sigui, eren quatre cases que hi havia a Hogwarts. I de fet, a l'escola, al batxillerat, a l'institut, es fa això. Vull dir, l'Ivan i l'Òscar estan a dins d'una casa, ara no em diguis com es diu, però tenen cadascú una casa i competeixen. El que treu millor notes en físiques, en matemàtiques, llavors van sumant punts cada casa. I llavors, a final de curs, guanya doncs, la casa amb més punts. Però casa com si fos un equip, no? Si fos un equip, efectivament. Deies que aquest castell està a mig camí entre dues ciutats, com són Dundee i Edimburg. Vol dir que s'hi ha d'anar expressament, està allò al mig del camp? No, és, està a Fife, que de fet Fife és un poble gran, però no està perdut. Aquest no, si més no. Es pot anar amb cotxe tranquil·lament. Tu hi has estat? No he estat, però el coneixo, perquè aquest és curiós, i per això ho volia anomenar. Perquè aquest castell va ser ordenat pel rei James II, cap allà al 1500, i llavors el va construir per la seva dona, la Mary de Guelders, i és considerat el primer castell a Escòcia construït per defensar-se del foc del canó. Clar, el que passa és que, irònicament, James II va ser mort per accident quan li va explotar un canó, quan va anar a capturar un altre castell. O sigui, es va fer construir un castell per la seva dona per protegir-se dels canons i resulta que el tio va i mora del canó per accident. Es va construir el castell per la seva dona, que va viure viuda, tot el que li va quedar de vida dins d'aquell castell. No? És curiós. Més que curiós, ja és mala sort, no? Sí, és coses que donen la vida, no? Sí, amb el pobre d'en James. James II, és aquest rei desgraciat, entre cometes. Sí. Llavors d'aquí passem al castell de May, que està a Thurso, que està al nord del continent escocès. Més amunt d'Inverness. Sí, està a 200 quilòmetres, 250 quilòmetres d'Inverness. Vosaltres esteu molt a dalt, eh? És on més al nord arriba el tren. O sigui, l'última parada del tren del Regne Unit. I està a 250 quilòmetres d'Inverness, però amb un dia clar i amb bon temps no trigues menys de 3 hores en arribar. Vull dir que no és allò de dir autovia i dir no, és carretera, d'un sentit. Llavors, aquest castell és propietat de la reina Elisabet. Llavors, va ser construït per un comte del segle XVI, el comte de Caithness, originàriament com una casa pairal, com una casa de tres plantes. Llavors, la reina mare el va comprar el 1952, que llavors era el castell de Bargholy, i llavors, mentre es lamentava la mort del seu marit, del rei George VI, el rei aquell famós de la pel·lícula El discurso del rei, sí. Doncs aquest rei, doncs el va anar remodelant el castell durant els següents 50 anys. Aquest castell és curiós perquè és el castell habitat més al nord del continent britànic. Vols dir que hi viu algú? Sí. O sigui, algú de la família reial britànica? És possible. No. Ara mateix m'enganxes amb els pixots al ventre, però... Què dius ara? Però no, sí que sé que està habitat. Sí que sé que està habitat. Potser està habitat doncs, per la gent que... La família real hi passa 2 setmanes, m'entens? I tots els treballadors, m'entens? Els cambrers, els cuiners, els mossos de quadra, tots aquests, doncs potser sí que hi viuen tot l'any. En tot cas, és un lloc per anar-s'hi a perdre, clar. O sigui, no em busqueu que me'n vaig al castell aquest del nord, no? Sí, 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 així és. I, de fet, ara està tancat pel tema del Covid, però normalment es pot visitar el castell, tant el castell com el jardí. I l'últim castell que us vull comentar avui és el castell de Brody, que està a Moray, està molt a prop d'aquí. És un castell molt ben conservat, del segle XVI, i llavors va estar construït pel mateix clan, com s'anomena el castell, pel clan Brody. I bé, va patir de tot aquest castell. Va patir un incendi durant la Guerra Civil del segle XVII. També es barallava molt entre clans a aquella època. Llavors, clar, va estar assetjat per un altre clan que es deia Gordon. Els Brody els van recuperar.
el van ampliar a casa pairal a l'estil baronès escocès, i els Brodies van anar visquent fins que, de fet, l'últim va morir ara fa gairebé 20 anys, el 2003, i el van donar a la National Trust de Scotland. I aquest l'heu vist? Aquest l'hem vist, i de fet és curiós perquè, veient a l'interior amb una visita guiada, l'home va estar molt interessat en comentar-nos de que hi havia un piano de cua molt ben conservat durant els anys. De fet, el piano era del segle XIX, un Bluthner, sí. Un piano imponent, un piano gran. Un gran piano, com es diu. I ara em diràs que el vas tocar. Sí, bueno, de fet, l'home estava tan interessat en fer veure de que estava tan ben afinat que preguntava si algú el podia tocar. Clar, la primera vegada la Kat va fer aquella mirada, que ja li vaig dir jo amb la mirada també, que ni se li ocorrés dir res, però l'home seguia insistint. O sigui, una pena que ningú el pugui tocar. Llavors, clar, la Kat ja és com el dir Beetlejuice tres vegades, saps? No va poder. No, el meu home sí que el sap tocar. I llavors, clar, vaig tocar les primeres notes del Paralisa. Home, què dius? Ara un clàssic. Sí. I sonava, de fet, sonava molt bé. Perquè aquest tipus de castells ens l'hem d'imaginar com el típic castell de les pel·lícules o no? No, i tant. Un castell... Bé, hi ha castells, com t'he dit abans, que estan en runes, i llavors t'has d'imaginar molt. Hi ha altres que realment, com aquest, han estat visquent fins fa relativament molt poc. Llavors, clar, hi ha castells que sí, que vas veient a mida dels anys i dels segles. Doncs mira, aquesta ala la van construir dos segles més tard i veus la diferència. I aquest en particular, el castell de Brody, es veu molt això. Es veu un castell realment del segle XVI, però a mida que anava passant els anys i anaven construint plantes i a l'ala est, l'ala oest, i veies la diferència. Però realment... I veies que el clan aquest tenia pela. Tenia caler. Sí, sí. Escolta'm una cosa, i fa por allò de dir aquí a la nit i allò, una apagada de llum, o no? Aviam, un altre capítol, i això sí que ho tinc pensat, podíem parlar de castells embruixats d'Escòcia. Home, que això és una categoria especial? Sí, sí, tant. Hi ha molts castells amb llegendes, amb fantasmes, amb històries de por, la típica dona que la volien fer casar i ella tenia un estimat i es va tirar de dalt a baix del torreó. Sí, sí, n'hi ha. Però no era pas aquest dels Brody, eh? No era aquest dels Brody, però n'hi ha uns quants. Això dona per un altre capítol. Doncs mira, ens ho apuntem. Avui potser ja ho deixem aquí perquè s'han quedat molts castells pel camí. Et sembla que en el següent episodi fem una segona part de castells? Què et sembla? I tant, i tant. Vinga, doncs deixem-ho aquí. Fins aquí el capítol número 25 de Buscant en Nessie, el podcast sobre Escòcia, els seus paisatges, la seva cultura i la seva gent. Si penses que li pot agradar algú més, no et faci res compartir aquest àudio amb tot aquell qui vulguis. I si vols contactar amb nosaltres, també ho pots fer per correu electrònic a buscantennessi@gmail.com o també a través de les xarxes socials. Som a Facebook, Twitter i Instagram. Ah, i tenim un blog. L'adreça és buscantennessi.wordpress.com. Santi, una abraçada i fins la propera. Molt bé. Adeu. Però el Nessie existeix o no?